Hola, soc Marta Mera, jugadora del CAC 7 Balonmano Granollers i nascuda a les Franqueses del Vallès. Jo em sumo a les Franqueses 2024 Vila Europea de l'Esport. Vaig començar als 8-9 anys i vaig començar aquí, a les Franqueses del Vallès. Me'n recordo de moltes amistats, de moltes estones de passant-nos molt bé a la pista i amb les amigues. La veritat és que vaig començar fent esport perquè l'handbol m'agradava, però no era l'esport que més m'agradava en aquell moment, i la veritat és que no tenia pensat de dedicar-me a això, però estic molt contenta d'aconseguir-ho. El que els diria als nens és que disfrutin, sobretot, que s'ho passin molt bé, que busquin allò que els hi faci feliç, que tinguin constància, sobretot, perquè no sempre van les coses bé, i que, torno a dir, que disfrutin i s'ho passin bé. Aquest pavelló el veig molt bé, és on sempre he entrenat, he passat moltíssima estona aquí i al final va ser com casa meva. O sigui, és un pavelló molt important per mi i crec que és un bon pavelló. Jo m'hi sumo.